Sí, el adorno que ser un mateix no és fàcil, però el joc d'imitar ja no m'ompli, perquè la felicitat tens que mostrar-t'hi. Si per mi fora, ocultaria tots els meus temps de la zona. En un món malalt, necessito felicitat, cada cosa si no tires sempre la borda. I a mi no em preocupa, ja no s'importa, pues la porta de la vida està oberta, en una casa pupa, per a tots alta, on la classe social no està encoberta, totes són bonides en aquesta jungla, on no necessitem aquesta obertura, i si es volen amagar, si han acabat allà, somriurem perquè la porta entrarà. Torna a començar. No sé, joguer que ja vaig fer, un escenari viurà d'interrogar. Moltes gràcies.